Hola, buenas. Bueno, pues en lo personal un saludo a todos los amigos del stand y también, como no, a los amigos del Cirque Artístico del Moianés y a toda la comarca en general. Y bueno, viendo que esto del confinamiento incentiva bastante la imaginación, pues se nos ha ocurrido la idea, una idea que debo, pues, a Andreu Vilardell del Cirque Artístico, pero que estoy muy contento de que me la haya sugerido. De modo solidario un poco con la comarca en general, desde la perspectiva de la Escuela de Cine del Moianés, que por cierto ya no se llama Escuela Internacional de Cine del Stand, sino Escuela Internacional de Cine del Moianés, es una idea que planteó Eduard, el alcalde de Caldés, y también el chic del Stand. Y entonces se nos ha ocurrido un primer ejercicio previo a que estamos organizando el comienzo del curso de forma virtual, ante esta cuestión que son más interrogantes que certezas, ¿no? Pero allá va un primer intento de ejercicio improvisado por alguno de este primer grupo de alumnos de la Escuela de Cine Internacional de Moianés. Un saludo. Bé, jo treballo d'auxiliar de clínica, soc sanitari, he d'anar a treballar tots els dies aquests. La veritat és que treballo molt més, o sigui que per ser l'apocalipsi sóc un pringat, vaig a treballar cada dia, treballo molt. I a la feina doncs, és complicat, és una residència, jo sóc auxiliar de clínica i ja veus que apareixen casos per allà, ja tenim 5 casos. Llevamos 9 días confinados en la casa. La situación está siendo bastante normal. Accedemos a hacer rutinas diarias, para mantener la mente ocupada, ejercicio, para equilibrar el estrés. Jo penso que és una situació que no s'ha vist mai, no hi ha hagut precedents. Això que tinguem d'estar tota la població tancada a casa i sortir el menys possible és molt... no s'havia vist com mai, menys ni que jo recordi. I penso que la gent tindria d'estar més a casa del que està, perquè va comprar més del que toca. Aquesta és la meva opinió. Bueno, ja ho veieu, estem a dintre casa, a darrere d'això del coronavirus, que no sé on anirà a espetegar, doncs no sé si és que és una cosa molt sèria o no, perquè la veritat és que vas a mullar i uns posen moltes precaucions i els altres no n'hi posen gaire. Doncs la meva opinió, crec que per una banda, òbviament, el coronavirus està sent devastador i està afectant a molta gent i el fet de que no hi hagi cap cura i que es propagui tan fàcilment doncs està fent com molt més difícil de controlar-lo, no? Però crec que també per l'altra banda, el fet d'estar-nos tancats a casa tantes hores i que el món s'hagi com, entre cometes, aturat unes setmanes o uns mesos, el que s'allargui la cosa, crec que també ens està ajudant com a tocar de peus a terra una mica i a reflexionar. Hola, sóc el Manel. Penso que estem en una situació molt difícil, a la vegada que desconeguda. Els que no tenim cap coneixement ni tècnic ni mèdic, penso que el millor que podem fer és seguir les instruccions que anem tenint i deixar-nos a les mans dels professionals mèdics, si ve el cas. Del que no em puc estar és de dir que ja està bé aquesta mania per part dels espanyols de centralitzar-ho tot. Ya no estén pinzados. Estamos viviendo un momento en nuestra vida excepcional, para el cual no estábamos preparados ni lo esperábamos. Y nos ha golpeado duramente y nos cuesta asimilarlo.
porque ha sido sin previo aviso y ni nosotros ni el gobierno lo estamos asimilando bien. Sobre todo el Estado español no está dando la talla. No sabemos cuánto va a durar el coronavirus, pues es una pandemia mundial. Yo estoy en casa mucho tiempo. Entonces lo dedico al jardín. Lo dedico a leer, a pintar. Sí que ha cambiado, claro. Ha cambiado en el exterior muchísimo, pero si no juego con mi mente. Sobre al COVID-19 o al famoso coronavirus, no sé molt bé què dir, que ha arribat un moment en què sents tantes coses, al final acabes per creure-t'ho tot o més aviat no creure't res. Fa por, la veritat, fa por al virus, fa por i fa por el que vindrà després. Jo penso que són moments difícils per tots, per l'economia, el personal, tot. Jo estic aquí tancada, però estic bé. Les salides a l'exterior estan sent molt mínimes. Som més conscients del perill que conlleva. Y bueno, intentamos hacerlo lo mejor posible. De momento es todo para nuestra conexión a la Tierra. También corto. O no sé si és una cosa políticament, perquè o deixa de ser una guerra que serà com una tercera guerra mundial, que no serà de tiros, però potser serà amb el virus aquest. La veritat, si tots estéssim a casa, tancats, quan fot una nevada que tots estem en un city, poder s'acabaria. Però per el que veig i per el que diu la tele, on porten molt enredats, o ja veurem què ens sortirà de tot això. Esperem que tot s'arregli. No, sí, crec que el fet d'estar tancats entre quatre parets aquí, en concret aquest és l'espai on passo jo moltes hores al dia, fent feina de la uni i també fent les meves coses, doncs crec que també ens ha ajudat a, no sé, a reflexionar i a ser conscients de nosaltres mateixos i de la vida que portem i de la rutina i del món en general i de la naturalesa. I crec, no sé, crec que ens feia falta una pausa en les nostres vides per donar-nos compte de moltes coses i crec que de fet molta gent s'està donant compte de, no sé, de molts aspectes de la seva vida que volen millorar o el que sigui. Dintre el que cap estic molt bé perquè puc crear, puc pintar, tinc el meu espai. No em sento tancada ni res, em sento que la ment la tinc molt, molt ocupada. I no sé, penso que sóc una privilegiada, no? Poder estar aquí pintant, creant, reflexionar, pensar en la gent, no? Els que ho tenen, els que ho tindrem. La gent que es mora, per mi penso que són una crisi. Ja no sé si s'ha viscut mai, però no fem alarmisme tampoc, no? Penso, hem de seguir davant i bueno, aquí estem, aquí us ensenyo una mica el meu estudi, on passo tantes hores. I jo, per passar el temps, el que tinc és aquí, com veieu aquí darrere, tinc una bicicleta estàtica, que cada dia faig una hora de bicicleta. Llavors, també tinc la gran sort, també, de tindre un jardí a fora, on pugui prendre l'aire i que no tingui problemes de... no tingui problemes de, bueno, com ens puc prendre l'aire, puc caminar, puc anar amunt i avall i poder cuidar el jardí tal com pugui i almenys prendre l'aire, si no plou, clar. Bueno, ens esperem un apocalipsi, tothom malalt i aquestes coses. O sigui que la sensació és que estàs a punt de caure per una catarata. Estem a punt de caure tots per una catarata. La idea amb què vaig a treballar? Doncs la idea és que tu estàs contaminat i digues, no pots contaminar els demés. És com dir, tu has de protegir els altres perquè no sabem si estem contaminats o no. Això de no saber-ho, doncs, et fa la paranoia, se t'inflen. Se t'infla la paranoia que flipes. De totes maneres, tampoc no vull ni justificar el virus ni dir que és bo que el tinguem ni res d'això, simplement doncs mirar-ho des d'una altra perspectiva.
Com ho veig? El món no tornarà a ser mai més el mateix. La gent canviarà per sempre, molta gent morirà. No sé si ho han fet expressament o no, però és el que hi ha. Però som bons i ens en sortirem. Pel que fa al confinament, el fet de viure a Calders el fa més senzill i potable. A les imatges podem veure que no estic en un pis de 70 metres i que tinc espais exteriors que no són comuns amb ningú. Això em dona una mobilitat que no deixa que el meu confinament sigui claustrofòbic. En aquests moments, viure en un ambient rural té les seves avantatges. En altres moments t'agradaria més ambient. Però siguem curosos i treballem per seguir endavant. Que sigui el més curt possible. Fins aviat.